Un camió ha arrencat un canal de rec i s'ha estavellat al pont pel que passa el tren després de que li s'alça de forma inexplicable el seu remolc. L'accident ha ocorregut al matí d'aquest dimarts al camí que va de la Torreta de Canals a l'autovia de Montesa. Afortunadament, no ha tingut víctimes mortals ni tampoc ferits de consideració, ja que el conductor del camió afectat tan sols ha sigut intervingut de lleus traumatismes i no ha ingressat a l'hospital. El meu company està bé, un colp que ha tingut però sense més. Estava molt nerviós, és l'únic que ha passat, perquè no li trobava explicació a lo que ha passat i és l'únic. L'accident ocorria a les 7 del matí i tal com ens explicava un company de l'accidentat que marxava un altre camió al seu darrere encara no té una explicació coherent. D'alguna manera inexplicable, que no se sap per què, s'ha alçat el bolquete del camió i justament quan passava per baix del pont s'ha quedat el camió i la caixa enganxar al pont. I no se sap per què, encara estem mirant a vora i preguntant i averiguant per què s'ha alçat el bolquete del camió sense explicació. L'espectacularitat de l'accident va fer que diversos curiosos s'aproparen a la zona. Ells van poder veure com una màquina acabava de trencar l'aqüeducte arrencat per poder-los treure el camió i el seu remolc del baix d'un pont al que també li va trencar la seva barana. Ha sigut un poc el pont que li ha pegat a la barana i els desperfectes d'una tuberia que passava antes del pont que l'ha arrencat. Una sèquia de regaora, sí, un tubo de regaora de regadiu, s'ha trencat i és l'únic que ha ocasionat els danys. A mesura que anava avançant el matí, es van poder retirar completament tots els restes de l'accident. D'aquesta forma, el camió se'n va poder anar pel seu compte, això sí, sense un remolc que va tindre que ser transportat amb un altre camió.